I una altra patologia que afecta molta més gent és la malaltia pulmonar obstructiva crònica, coneguda com EPOC. En aquest cas, la pateixen un 10% dels illencs i en el 90% dels casos el tabac n'és la causa principal. Actualment, els hospitals de Mallorca participen en un estudi sobre l'evolució d'aquesta malaltia. Actualment, l'EPOC és objecte d'un estudi multicèntric d'àmbit nacional en què participen diferents hospitals de Mallorca. L'objectiu és estudiar la progressió de la malaltia. En el temps, segurament serà a 10 anys, veure quina progressió té la malaltia, quins diferents manifestacions dona com a tal, és a dir, el que es coneix com fenotips que es poden manifestar. Se creu inclús que hi pot haver diferències regionals, diferències d'evolució depenent dels tractaments. EPOC és una patologia que es caracteritza per l'obstrucció crònica i poc reversible del flux d'aire. Fins i tot pot resultar mortal. Més del 90% dels casos apareixen a causa del tabaquisme, malgrat que hi ha condicionants individuals i genètics. Els especialistes recomanen el diagnòstic precoç. Alerten que prop del 70% dels casos es diagnostiquen en un estat molt avançat de la malaltia. Les persones no són conscients quan estan desenvolupant un EPOC. L'EPOC se diagnostica amb una prova de bufar, una espirometria com la que estem veient en aquest moment, i aquesta prova només se fa potser amb un 25% dels que ho necessitaríem fer. Potser hi ha un 75% de persones que tenen EPOC i no estan diagnosticades. Les previsions apunten que durant els pròxims anys augmentarà el nombre de persones amb EPOC. Per això és important acudir al metge quan es pateix tossina persistent i fatiga i falta d'aire en fer exercici.